Ei, que m'han dit que encara no tens la plataforma digital 3CAT a la teva tele? Va, vinga, que t'explico com es fa, és un moment. Agafa el comandament i busca la botiga d'aplicacions. Ja hi ets o no? Doncs si ja hi ets, escriu 3CAT, un número, un 3 i CAT, de Catalunya. Va, que ja ho tenim. Fes clic a 3CAT, selecciona Instal·lar i llestos. Ara només cal que tornis al menú principal i obris l'aplicació de 3CAT. Ben parit, eh? I no t'oblidis d'iniciar sessió amb el teu compte de 3CAT. Què? Que no? No entens? Doncs ja trigues a fer-te'n un, home. Vinga, i si tens problemes en el procés, tranquil. Truca al 012 o vés a 3cat.cat/ajuda. Nosaltres et guiarem. Ja veuràs que és ben parit, això, nano.